Doncs bé, benvinguts, com us deia, avui fem una doble presentació, si em permeteu començaré per la menys important i deixarem la segona pel final, la més important pel final. Estem al mes de març, sí? Fa molts dies que se sent parlar d'un moviment social. Mireu, la meva missió, Artemisia, no és fer política, no és la meva pretensió, però aquesta galeria té nom de dona, sí? I això no pot passar desapercebut. Aquí per Artemisia som dos homes, el Guillermo i el Pep, i una servidora, està convençuda que per un millor món, no només per una millor condició de les dones, per un millor món, cal una mirada més sensible, més reflexiva. És per això que hem programat unes jornades formatives en les quals hi haurà xerrades, hi haurà taller de relat, que farà la Júlia, taller de fotografia, un taller de llibre d'autor que farem uns dies previs a Sant Jordi, per si algú s'atreveix a fer un regal més particular. Volem crear uns espais de reflexió, de creació, d'acompanyament a la gent que vulgui desenvolupar aquesta mirada més sensible, que si a mi m'ho permeteu dir-ho, i és una opinió personal, crec que veritablement és part de la condició femenina. Per aquí teniu el programa, el calendari, hi ha un paper amb el calendari que hem programat. No hi ha la informació dels tallers, hi ha una llista. Si a algú li interessa algun taller o alguna de les xerrades i voleu rebre la informació del temari, continguts, el dia que es farà, l'horari, doncs hi ha una llista que us podeu apuntar i us enviarem tota la informació, ens posarem en contacte amb vosaltres i us enviarem la informació. Dintre del marc d'aquestes jornades farem la visita guiada a aquesta exposició, sí, Empremtes. Aquesta exposició que ens presenta Júlia Parelló. Benvinguda i gràcies per estar aquí, Júlia. La Júlia i jo ens vam conèixer el 12 de març del 2012. Ho recordo perfectament perquè era el dia que inauguràvem aquest espai, aquesta galeria. Ens la va presentar l'Àngel Álvarez, amiga i artista que avui també ens acompanya. Al cap de 2 o 3 dies, algú em va dir: la Júlia ha fet unes fotografies de la inauguració i les vol utilitzar per un projecte personal. Li dones permís? Endavant, vaig dir jo. D'aquí una setmana farà 6 anys d'aquesta cita. En aquest temps ens hem anat veient esporàdicament, però fa uns mesos em va trucar per telèfon. Cristina, em diu: tinc molta producció artística, perquè la Júlia fa fotografies. És el meu. És Vodafone. Estaba preparado, la verdad. Sí. Us deia, la Júlia fa fotografia, escriu relats, escriu poesia, pinta, és la mujer del renacimiento pràcticament. I em va dir: Cristina, tinc molta producció, però necessito ajuda, no sé com organitzar-ho per d'alguna manera professionalitzar-me. Vam fer unes quantes sessions i la culminació d'aquesta col·laboració és aquesta exposició. Permetré que sigui ella que us l'expliqui, perquè té molt clar el seu discurs artístic, el que ella pretén explicar, el seu relat, amb tota la seva producció, però permeteu-me que li digui a ella directament que ets una gran professional i que, sens dubte, ets una de les persones amb les que més a gust he treballat. Així que... gràcies a tots per estar aquí, gaudiu de la nit, feu una copa de cava. Benvinguts a Artemisia, com us deia, reviseu el tema de les jornades i disfruteu. I us deixo amb la Júlia. Bueno, jo no parlo com la Cristina, també, Jo no sé expressar-me com ella. Jo tinc una forma d'expressar-me. Llavors, primer vull agrair a la sala, a la Cristina i al Guillermo, que m'han apoyat molt, han confiat en mi i han fet que estigui aquí. Després, amb el tema de les jornades, jo en un principi quan ho vam comentar vam dir d'apropar, ja que fèiem, ahir va ser el 8 de març, dia de la dona, no? Llavors els que em coneixeu sabeu que jo sempre estic defensant els drets, que soc reivindicativa, que soc feminista i no ho porto a la meva vida, en el meu discurs, tot sempre té aquesta pinzellada, no? A favor del dret de les dones. Vaig néixer així, no puc remediar-ho. Llavors, les jornades, el que es tractava és d'apropar les dones a les arts. Això que diu exemple de les barreres estructurals, de com estem les dones enrere de tot això, apropar-se a l'art, a la cultura, a la fotografia, a la pintura, a l'escriptura, és igual,
perquè el que surt de dintre, jo soc autodidacta, jo ho faig tot del que me surt de dintre. El que me surt, el que invento, ho transporto en l'art, en aquell moment que estic fent. Des de l'últim, que el que més m'agrada és la fotografia, perquè és el mitjà en el que jo m'expresso. Però les jornades van d'això. Llavors, com que soc feminista, jo convido a les dones i als homes que estan aquí perquè vinguin a les jornades, que s'apuntin a compartir l'art, a aprendre a estar amb la cultura, l'art, la cultura, la fotografia. És una cosa que surt de dintre i això ens beneficia i ens fa créixer a tots. La Marta, i el Polo, uns amics. Bona nit. Llavors, com que el que vull dir, ho volia dir també, m'ho sé de memòria, però ho llegiré, perquè no m'atreveeixo a deixar-ho tot a la sort. A veure, la primera vegada que vaig veure en l'ordinador una de les meves fotografies, vaig resoldre un dels meus dubtes existencials. Sovint em preguntava si els éssers humans veníem al món per desenvolupar-nos com a tals o només per formar part d'un bucle infinit en la seva història. Llavors, en un moment de canvi personal, dels que esteu aquí molts me coneixeu i ho sabeu, va arribar a mi la fotografia. Des del minut zero em vaig sentir lliure. Lliure d'expressar-me com ho necessitava fer. Necessitava expressar-me i la fotografia m'ho va regalar. Em va regalar aquesta llibertat de poder-ho fer. Des de la inspiració més profunda que sento neix la meva obra. La tècnica que utilitzo és la de la improvisació creativa. La improvisació que m'aporta la vida. Mostra el carrer, les persones, l'entorn i les seves circumstàncies. Des d'aquella primera edició davant de l'ordinador han passat 9 anys. Porto 9 anys treballant a la fotografia. Avui, amb aquesta exposició, em confirmo en aquella il·lusió i compleixo un somni. Us convido a observar-la des del meu relat, des de com jo ho he fet. És el meu camí, és la meva mirada, és la meva empremta. En definitiva, sóc jo mateixa. És que ho desitjo que us agradi i la disfruteu. Gràcies a tots. I ella sobretot. Gràcies a ella estic aquí. Gràcies, Cristina. En els fulls de sala que teniu hi ha escrits que ha fet ella i que explica les 4 sèries que estan aquí representades: circumstàncies, natura, dones i abstracte. Per tant, si voleu agafar els fulls de sala que estan repartits per tot l'espai, endavant i visca. Disfruteu de la ballada. Gràcies.